Hola, jo sóc l'Aida, la persona que s'ha encarregat de maquetar el poemari Pensaments Blaus de la Montse Cufí. Ella em va proposar aquest projecte durant el confinament i em va semblar una bona idea, no només perquè llavors tenia el temps per fer-ho, sinó perquè no havia tingut mai l'oportunitat abans de maquetar un llibre de poemes i a més no sóc una lectora habitual de poesia, llavors li donava un al·licient més al projecte. El problema o el hàndicap va ser que en ser època de confinament no tenia accés a cap biblioteca o cap lloc on pogués consultar altres llibres de poemes per veure com es maquetaven habitualment, però al final jo crec que me'n vaig en sortir i vaig poder posar el meu granet de sorra a aquest projecte creant una maquetació orgànica o una maquetació en moviment on cada poema està situat en un punt diferent de la pàgina, de manera que no són totes les pàgines iguals, sinó que crees una lectura una mica més fàcil. Espero que us agradi, igual que m'ha agradat a mi, i que en podeu gaudir.